Ho ha dit una vegada. La policía local seguirá recogiendo e instruyendo las denuncias que haya en esta ciudad. Després una altra. Yo no he anunciado ningún cambio, le estoy anunciando que aquí el cambio que va a ser reforzar absolutamente el sistema. I finalment ho ha dit així. El alcalde le está diciendo que es la ciudad más comprometida de toda España en la prevención, en el seguimiento y en la instrucción para defender a las mujeres víctimas de la violencia de género. D'aquesta manera, Jaime Martínez ha rectificat el coordinador general de Seguretat Ciutadana que informa que la policia local de Palma deixaria de recollir denúncies per violència de gènere. El BAL ha anunciat també una nova partida de 150.000 euros per a prevenció i la signatura d'un conveni amb el Col·legi Oficial de Psicòlegs. Els socialistes, per la seva banda, adverteixen que la dotació econòmica del servei d'assistència ha desaparegut dels comptes de 2025. Demanen que se solucioni i també dimissions. Vista la situació i vista les explicacions de l'alcalde, que de manera inmediata tiene que cesar el alcalde, al regidor de Seguridad Ciudadana y tiene que cesar también al coordinador del área, porque hemos visto una situación que es totalmente inconcebible. La delegació del govern ha emès un comunicat expressant la seva satisfacció davant la rectificació i ha demanat el compliment íntegre del protocol per a la protecció de les víctimes de violència masclista a Palma.